L'escriptor Julià de Jòdar ens rep al seu estudi del barri del Raval de Barcelona. És aquest un estudi amb mítica, perquè abans de l'escriptor hi havia viscut el cineasta Joaquim Jordà. Ara, Julià de Jòdar el té farcit de centenars de llibres ordenats temàticament, llibres que conviuen amb una munió de records, petits objectes i fotografies. Jòdar ens rep per parlar de la seva darrera novel·la, La Pastoral Catalana, Premi Carlemany del 2009. Abans, però, li hem demanat que ens mostri alguns dels objectes que guarda en el seu acollidor estudi. Mira, això d'això és la recherche del Proust, la primera edició. Això m'ho va regalar la Carme Serrallonga, que era una de les factòtums de l'Escola de Dramàtica Adrià Gual i directora de l'Isabel de Villena. I m'ha acompanyat per tots els llocs des de fa ja 30 anys que me la va regalar, m'ha acompanyat sempre en totes les meves lectures proustianes. Si mireu un d'aquests volums, xumba! Veieu? Doncs així, això va, així va, veieu? Doncs això també és un objecte que jo li tinc un especial carinyo i que tard o d'hora no sé si l'acabaré relligant o, en fi, fent una enquadernació tal, o la deixaré així perquè m'agrada molt aquesta cosa que té de llibre, això. Ets proustià? Sí, sóc molt proustià, jo. De fet, jo vaig començar escrivint als 25 anys en castellà, imitant aquesta prosa endimoniada del Proust, pensant-me que era una qüestió d'estil, sense entendre encara que era una visió del món bastant més complexa i bastant més articulada que no pas... És a dir, encara tenim una idea de la literatura massa externa, jo, no? Mira, aquí hi ha, per exemple, aquest magnífic manifest del no a la Constitució, això del 5 de novembre del 78, signat Comissió Sindical del Comitè Català contra la Constitució Espanyola. En ple moment de la reforma de la transició, doncs estàvem contra la Constitució Espanyola. Això és un element, doncs, que aquí té una presència objectivada i diríem, explícita, per dir que no és d'ara que estem contra la Constitució. Fa molts anys que en aquest país hi havia gent contra la Constitució, que consti això. Val? És a dir, el que es diu democràcia és una tècnica purament de govern, però no és pas una democràcia en el sentit, diríem, de permetre que les contradiccions del propi sistema, les aspiracions de la gent, les necessitats de la gent s'expressin a través de la democràcia. És una tècnica de govern i com a tècnica de govern, per tant, té com a instruments també la força, mal utilitzada quan convé o utilitzada en benefici propi d'aquest Occident, i té la tortura, que en la novel·la aquesta té una importància molt gran. I que té un paral·lelisme a dir, nosaltres també hem tingut tortura aquí. És a dir, hem tingut tortura franquista, per exemple, amb gent de Comissions Obreres, que surt a la novel·la, i tenim tortura amb els independentistes d'ara, que també surt a la novel·la. El llibre aquest està parlant des del present, en el qual la governança mundial d'Occident està feta a base de torturar. I no hi ha més contemplacions. Torturar o portar la guerra, altra vegada. És a dir, la combinació aquesta, Iraq, Afganistan, etc., la CIA i els llocs aquests de les presons ocultes on han passat avions per aquí, per sobre del territori espanyol, per portar gent a presons de la CIA de qualsevol lloc, de Polònia, de Romania, d'on sigui, això és Occident. Tot el que sigui estalviar patiments a la gent, si això és pacifisme, evidentment. Ara, si ho diem en termes, diríem, això que tu preguntes en termes polítics, depèn de les circumstàncies, també depèn dels altres. És a dir, si els altres accepten pacíficament la resolució dels problemes, podem ser tots molt pacífics. Ara, si els altres usen només la força, llavors el pacifisme pot ser una ingenuïtat que acabi amb tu. La Pastoral Catalana, en aquest aspecte, és aquella cosa que ens agrada tant a tots nosaltres, de dir, som la gent més ben intencionada del món, som boníssims, sempre som multiculturals, multiracistes i multidemòcrates i totes les meravelles, però l'infern està empedrat de bones intencions. Per tant, aquesta falsa o aquesta aparença d'ingenuïtat amaga, d'una banda, un cert complex de superioritat, de dir, nosaltres
des d'aquest racó del món sí que, diríem, som una gent collonuda, però hi ha una altra part que és la falta de resolució, de capacitat d'entendre els problemes reals, de veure els llums i les ombres i d'actuar en conseqüència. Però la cosa és tres passes enrere, aquí no passa res i tornem a començar que això, que el meu mal no vol soroll. Ja posem-hi terra a sobre i després ja interpretarem això de la manera que convingui al nou moment. Bueno, és el que fan els successius presidents de la Generalitat que hem tingut fins ara, no? Ara tu sents qualsevol president de la Generalitat pontificant sobre allò que ell ha fet o que ha deixat i dient-nos què hauríem de fer. Home, no fotem. Doncs això és la pastoral catalana també. O l'hereu amb els Jocs Olímpics d'hivern. Això és la pastoral catalana. Entre moltes altres. El Saura és la pastoral catalana, això també. Parlo de càrrecs institucionals, però en la vida civil en coneixem un munt de gent d'aquesta mena, però molts, eh? Només cal veure l'evolució de qualsevol diari de Barcelona els últims 25 anys i ja n'hi ha prou. Agafa, per exemple, jo què sé, la televisió. Tu agafa les tertúlies. Tertulians de capçalera que estan al matí i els trobes a la nit en un altre programa. Per quotes de partit. Amics i coneguts endogàmics. Polítics que no tenen prou amb el Parlament, que a més necessiten la televisió d'altaveu. Periodistes que no solament tenen el diari per opinar, sinó que a més van opinar a la pròpia televisió. Això és aquest món. Això és un món de miralls, en el qual tard o d'hora començarà a disparar-se entre ells i allò acabarà fent trururu i s'enfonsarà com a la pel·lícula. Això també és la pastoral catalana. La pregunta capdalt és, suposant, efectivament, suposant que necessitem la independència que es pugui aconseguir, la pregunta és, i això, quan ho tinguis, ens diferencia del que està passant en el món i en concret al món occidental? En què ens diferencia? En res. Des del punt de vista de l'estructura material, de l'estructura moral, dels condicionaments polítics i de la cultura, és exactament el mateix. Ho diguis en català, en francès, en italià o en grec, és igual. Per tant, en el moment que arribem a això, ens hem de carregar la pastoral catalana. Abans de marxar, Julià de Jòdar encara té temps de mostrar-nos un últim objecte, el més personal de tots. M'agrada molt, per exemple, doncs mira, aquest rellotge, que és el primer que va tenir el meu fill gran, que li van regalar una senyora que va venir d'Anglaterra i que encara el conservo. I què té d'especial? Això, que s'adormia sentint-ho. Això està aquí, val? Encara té pols, per això, se l'he de trobar de tant en tant. S'ha conservat, eh? Això té 39 anys. Això. Ja està.